Són les representants de les falles de la Pobla, les falleres de les diferents comissions que dijous passat assistien a la Diputació de València per participar de l'entrega de subvencions. Es tracta d'un acte que, entre altres coses, serveix com a dia de xermanor entre les falles de diferents municipis que es donen cita a la porta de la institució provincial. La veritat és que està molt bé perquè coneixes a molta gent d'altres falles, de juntes locals, i és, diguem, xermanor entre les falles i tot. La veritat és que és una iniciativa molt bona. Un ambient festiu fora i més oficial dins. L'alcaldessa de la Pobla presentava al president de la Diputació els membres de Junta Local Fallera i les falles de la Pobla. És una iniciativa amb la qual es vol ajudar a la festa. Això és per tota la vida, té que durar i que les falles és una cosa preciosa i única, la veritat. Amb este acte, les falles reben la subvenció de 180 euros que dona la Diputació de València.